Tens un moment? Vaig estar a classe. Només volia saber si havies parlat amb el Iago. Parlar de què? De on era ahir a la tarda. Tenia una entrevista de feina. I no t'ha explicat res més? És que li havia anat bé i que segurament l'agafaran. Per què m'ho preguntes? Perquè el vaig veure amb el seu amic Jota. Passa que l'estava seguint o què? No, va ser casualitat, jo tornava de fer uns encàrrecs. Com ho saps que era el Jota? Perquè l'ha vist 1000 vegades, Max. Ai, Clara, jo què sé, potser només es van trobar pel carrer. Sí, la policia l'està buscant i ell es passeja tan tranquil. A més, vaig veure com el Iago li donava un feix de bitllets. I això només pot voler dir una cosa, Max. Què, no penses fer res? Max. Vaig estar a classe. Ei. Ja t'han trucat els de l'entrevista? No, encara no. Si ja tens diners, potser no la necessites. Però què dius, si no tinc un duro? No sé, com que ahir li vas donar pasta al Jota. Com ho saps? La meva mare us va veure junts. Va ser ell qui em va trucar. I per què no m'ho has dit? No és perquè no t'hi volia emmerdar. T'oblides que ja he mentit a la policia per tu. Max, el Jota encara l'estan buscant. I jo crec que és millor que no sàpigues on s'amaga. I els diners? Els diners em volia tornar a la meva part. Quina part? Doncs la part del robatori dels rellotges. El Jota abans de marxar em va demanar que li deixés pasta. Perquè la Poli havia entrat a casa seva i ell no podia recuperar la seva part. I tu li vas acceptar? Li vaig dir que no en volia saber res. I que havia començat una nova vida. I li vaig tornar. I suposo, doncs, que va ser això el que va veure la Clara. Sí, clar. Escolta'm, tu creus que si jo tingués pasta estaria buscant feina? Què passa, que no em creus? Max, tio. Iago, espera. Hola, ja. Collons, quines presses. Què li agafa aquest ara? Què fas tu aquí? No hauries de ser la feina. Sí, ja hi he anat. I mira, m'han donat el dia lliure. És que saps què passa? Mira, Ai, mira, és igual. És igual. Max, que... Iago. Anem cap a casa. I després de donar-hi 1000 voltes, la meva resposta és que sí. Que me'n vaig amb tu a Formentera a menjar cocos i a dormir sota la palmera. De vegades no sé què hi tens al cap. Com se t'acut quedar amb el Jota? Mama, només volia saber si se n'havia sortit i com estava. Que te n'oblidis d'ell, hòstia. Ja t'he dit que no ens tornarem a veure. O sigui que deixa-ho estar. Però com vols que ho deixi estar? Si et va veure la Clara, et podria haver vist qualsevol. El Sergi mateix, per exemple. No te n'adones? Hola. Em sap greu per tu, Clara? Si el que volies és que el Max passés de mi, la jugada t'ha sortit fatal. Què ha passat? Què vols que hagi passat? Que el teu fill confia en el Iago, no com tu. Continuen junts. Es veu que és el que la gent fa quan s'estima. Berta, sisplau. Enllesteix tu els entrepans que jo faig els cafès. Molt bé. Però que no, Clara. Però què més ha de passar, Max? Què més vols que faci el Iago perquè obris els ulls d'una vegada? I què més ha de passar perquè els obris tu? És un mentider. I tu una desconfiada. I com vols que no ho sigui? Li va passar diners al seu amic. Però que no els hi va passar. Que els va rebutjar perquè eren diners d'un delicte. Això és el que t'ha explicat a tu. No em cal res més. Aquest és el problema. Max va quedar amb el Jota sabent que el busca la policia. I quan aquests dos es troben és perquè en preparen alguna. No, va quedar amb el Jota per deixar-li clar que no tornarà a delinquir. No el veurà més, Clara. Ahir mateix tenia una entrevista i potser hores d'ara ja torna a tenir feina. Quina mena de feina? Què pensa robar aquest cop? És a la merda. Què? No penses dir res? I què vols que digui? Que el teu fill té tota la raó d'emprenyar-se. Clar, perquè aquí l'única que sembla que s'adona de les coses sóc jo. Ai, Clara, prou. Començo a estar-ne farta d'aquesta cançoneta teva, que cada dia estàs amb el mateix, coi.
Accepta d'una vegada que els nostres fills estan junts i feliços i deixa de fer-te mala sang, hòstia. Per tu és molt fàcil, Berta. Tu ja estàs acostumada, el teu fill sempre ha estat un delinqüent. Clara, sisplau, no. No què? És veritat, i tu ho saps millor que ningú. Però el Max és diferent, el Max sempre ha estat un bon nano. I escolta'm bé, Berta, no penso permetre que el teu fill... Hola. Hola. He vingut a buscar el diari i de pas recordar-te que avui hem quedat per sopar. No pensava oblidar-me'n. Per si de cas. Ja veuràs quin restaurant. He encomanat una de les millors taules. Té unes vistes de la ciutat increïbles. I si a més el menjar és bo. Ja m'ho diràs. Adéu. Adéu. Potser t'hauries de tranquil·litzar una mica. Estic molt tranquil·la. Ah, sí? Doncs a mi no m'ho sembla. A veure si acabaràs fent alguna bestiesa. Què prefereixes, explicar-m'ho ara o després de sopar? De què parles? Tu què creus? Si no m'ho dius tu... Des que he arribat a la fusteria estàs molt estrany. Ah, sí? Sí, no ho sé, estàs com nerviosa. T'ho deu haver semblat, només estic cansada. Té alguna cosa a veure amb la conversa que tenies amb la Berta? Quina conversa? Ja ho saps, aquesta tarda al quiosc. Què has sentit? No res. Però des de fora m'ha semblat que discutíeu i quan he entrat heu callat de cop. Sergi, et vaig mentir. Amb la coartada del Iago. Aquella tarda, la del robatori del Jota, el Iago no era a casa amb nosaltres. No va aparèixer en tot el dia. El Iago va participar en aquell robatori. Ho sabem del cert. L'únic que no en sap res és el Max. Ell n'ha estat al marge tot aquest temps. I fa 2 dies vaig veure el Iago i el Jota junts parlant al carrer. Sóc el sergent Fries. Apunta aquest nom. Iago Vilches. Això mateix. Codi 70. Sí. Codi 70, d'acord? Vaig cap allà. Sergi... No, ara tinc pressa. Sisplau, un moment... No cal, Clara. No cal. Tu i jo ja no tenim res a dir-nos.